i a totes les mames del món. I també poden ser els tàpers del papa, no vull entrar en cap debat d'aquest raro, vale? Els tàpers de qui sigui que et doni menjar, vale? Sí, visca les mames! Ma mare ha enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. Ma mare ha enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. Si no li torno abans de les 5 començaran per les falanges. Ma mare ha enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. Ma mare ha enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. Si no li torno abans de les 5 començaran per les falanges. I els sicaris em deien: torna-li els tàpers, torna-li els tàpers, torna-li els tàpers, encara hi ets a temps. És fàcil. Torna-li els tàpers, torna-li els tàpers, torna-li els tàpers, encara hi ets a temps. M'han enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. M'han enviat uns sicaris perquè li torni els seus tàpers. Si no li torno abans de les 5 començaran per les falanges. Estem parlant d'un tio tan raro aquest diumenge, dius. Sergi Estella explicava unes històries molt xungues. Això que meva mare va començar a fer ganxet, amics i amigues. Aquells jerseis que piquen per Nadal, sabeu? Aquells de llana que piquen un colló i fan servir aguantant-ho per torturar la penya. Va començar a fer jerseis d'aquests, després passar muntanyes i van muntar un comando amb les seves amigues. A l'Exèrcit Nacional de Lliurament del Tàper, a l'Exèrcit Nacional de Lliurament del Tàper, tàpers presoac, tàpers presoac, tàpers us volem a casa. Van animar una mica, no? Estaven tranquil a casa i van entrar uns sicaris i la principal de la Bisbal per cantar aquella sardana tan nostra que diu catalans i catalanes. 1, 2, 3, torna-li els tàpers. El set Amposta! Torna-li els tàpers. Torna-li els tàpers. Encara hi ets a temps. Vinga, tots junts! Encara hi ets a Jimi Hendrix, haber dormido de lado.